A veure, avui ens ocupa la imatge que teniu aquí darrere, que és l'escenificació d'una... Què és això? D'una irracionalitat absoluta, irracionalitat que nosaltres ja denunciàvem fa anys, és a dir, el fet d'omplir el país, i no només aquest, sinó en general tot Espanya, de trens d'alta velocitat, d'aeroports que no porten enlloc, de desdoblar quilòmetres i quilòmetres de carretera. Tota aquesta irracionalitat ens porta a haver invertit una quantitat de milions en mobilitat que no és precisament la mobilitat que necessiten i que reclamen els ciutadans i les ciutadanes. Aquí tenim també, insisteixo, l'escenificació, perquè els ciutadans i les ciutadanes el que necessiten amb més urgència és el tren convencional. El tren convencional s'ha dit de tot, s'ha promès el soterrament, hi ha un seguit de mentides que no s'està complint tot el que es va dir, i en aquests moments resulta que els milers de viatgers que agafen aquest tren, per exemple, per anar a Barcelona, tenen serioses dificultats per puntualitat, tenen serioses dificultats per arribar al destí amb una normalitat. Ja no parlem del que suposa anar cap al nord, anar cap a Figueres, anar fins a Portbou, que nosaltres això lògicament ho volem potenciar. Tots aquests milions, si s'hagués fet cas del que dèiem, nosaltres apostàvem per l'estil Euromet, pel tren 200, diguem-ho així, haguéssim pogut servir per implementar una xarxa ferroviària propera al ciutadà, una xarxa de ferroviària de Rodalies de Girona, que en aquests moments trauria de la carretera multitud de cotxes, que és el que també us volien dir que ens preocupa. Nosaltres, la nostra aposta, ja la sabeu des de sempre, és per una mobilitat sostenible. Una mobilitat sostenible que passa per reduir els desplaçaments en cotxe, per incrementar les possibilitats de desplaçar-se en vehicles com la bicicleta o, senzillament, per anar a peu a molts de llocs. No només per una raó ecològica, ara ja també hi ha una raó econòmica. Aquesta gent que pensa que les infraestructures han de ser pensades en l'economia tenen un argument claríssim. Ahir vaig fer una profecia en el debat: el petroli no baixarà, el petroli pujarà. Quan nosaltres construïm una gran infraestructura, la construïm a 5, 6, 7, 8, 10 anys vista. Aquesta gran infraestructura d'aquí 5, 6, 7, 8, 10 anys serà molt més ruïnosa que el que és avui dia per l'economia del país. Per tant, ara tenim la necessitat, la urgència imperiosa de començar a pensar en la mobilitat necessària pel demà, no només pels ciutadans, sinó també per l'economia d'aquest país. Per això fem una aposta, insisteixo, per al tema ferroviari, però també, per exemple, per disminuir la contaminació per l'enorme dependència que tenim dels hidrocarburs. Estic pensant en la fàbrica Riejo, que fa una aposta per una motocicleta elèctrica, que les administracions podrien perfectament impulsar l'ús d'aquesta motocicleta comprant vehicles per les administracions, de manera que es pogués abaratir els costos pel fet de que n'hi haguessin molts més. No? Per què fem aquesta aposta també? Doncs mireu, torno a parlar d'economia, la dependència econòmica del petroli en aquest país és del 79,5%. L'economia depèn en un 79,5% dels hidrocarburs. A Europa la mitjana està en el 53%. Per tant, la irracionalitat, per exemple, de la Nacional 2, que tothom demana el desdoblament com la solució de tots els mals, no és la solució de cap mal. En lloc d'Europa, en lloc, es fan autopistes en paral·lel a les autopistes, només a Espanya. I nosaltres volem fer 12 carrils a travessar el territori gironí de dalt a baix, quan aquests 12 carrils no són necessaris perquè ja tenim la AP7. Naturalment, aquí hi ha unes obres començades, cal acabar la part sud, des de Girona cap al sud cal acabar-la amb urgència, perquè és un drama d'accidents, és un drama tot el que provoca la situació d'aquesta carretera. Fins i tot proposem que s'acabi fins a Tordera perquè pugui enllaçar amb l'autopista del Maresme, però deixem tranquil·la la Nacional 2 des de Girona cap a la frontera francesa. Què fem? Home, doncs senzillament rescatem i fem pública, aquest tram de l'autopista AP7, que és una autopista amortitzada, que en aquests moments l'únic que fa és donar negoci a Abertis, negoci que deu interessar a algú més, i per tant rescatem aquesta part. Però rescatem aquesta part, però anem més enllà. Nosaltres estem molt d'acord amb l'entitat de promoció del transport públic,
que el que suggereix és que per què no fem com França? Fem com França vol dir prohibim el pas dels camions per la Nacional 2. A França els camions passen per l'autopista de peatge, perquè l'equivalent a la Nacional 2, la D900, és una via que s'ha comarcalitzat, plena de rotondes, que s'ha fet humana, que s'ha fet per transitar d'un poble a l'altre de França. I per tant els camions no hi van, i a França paguen. És aquí que es desvien cap a la Nacional 2 i que provoquen el col·lapse que tot sovint sabem. Fem com fan a altres països d'Europa, posem una eurovinyeta que serveix perquè els vehicles més contaminants de transport de mercaderies són els que paguen més, perquè d'alguna manera, encara que aconseguim tenir aquest tram de l'AP7 públic, d'alguna manera haurem no només de mantenir-lo, sinó de recaptar una sèrie de diners que ens serveixin per crear aquestes xarxes de mobilitat sostenible que estàvem. Tren tramvia que vagi de Girona a la Costa Brava, a Palamós, Palafrugell, Sant Feliu, la Bisbal. Quina llàstima els nostres avis, quin gran empresari va ser el que va decidir als anys 50 tancar aquest tren quan en aquests moments tindria una rendibilitat impressionant i trauria de la carretera quantitat de cotxes perquè els ciutadans i les ciutadanes l'utilitzarien. I una cosa, segurament la gent pregunta, i això vostès amb què ho paguen? Jo els hi pregunto, i amb què paguen el desdoblament de la Nacional 2? Perquè curiosament sempre que es parla de construir ferrocarrils, no, és que hem de pensar en què ho paguem, i en canvi a l'hora de fer carreteres, excepte la Nacional 2 que no es fa, sempre hi ha diners per poder-les acabar fent. Hem de deixar de pensar en la mobilitat que té una dependència estricta dels hidrocarburs i hem de pensar en una mobilitat que sigui més sostenible, per tant, que passi sobretot pel ferrocarril, que comenci a fer una transformació dels vehicles cap a uns vehicles menys contaminants. Haurem d'impulsar millores fiscals per a aquests vehicles i haurem d'impulsar empitjorament fiscal pels vehicles que contaminen més. És l'única solució que tenim si volem atrapar el futur i no que sigui el futur que els estigui atrapant a nosaltres. I això, ja em perdonareu, però només es pot fer des de les polítiques d'esquerres, perquè les polítiques de dretes ja sabem el que diu Convergència i Unió. Convergència i Unió diu liberalitzem, donem negoci. Mireu, no, liberalitzar i donar negoci, de moment en aquest país el que s'ha demostrat és que és negoci només per avui i no es pensa en el futur. No s'està pensant en el futur i els ciutadans el que reclamen és això. Per tant, les polítiques de dretes han de canviar i han de ser polítiques d'esquerres. I per això em sap greu fins i tot el titular que fa Esquerra Republicana quan diu que prefereix un país independent de dretes que no pas una Espanya en d'esquerres. Mirin, un país independent de dretes seria tan injust com un país autonòmic de dretes, perquè és el mateix l'autonomia de les retallades que el país independent de les retallades. Per tant, el que cal en aquest país són polítiques d'esquerres també en la mobilitat.